jo vaig jugar durant 15 anys a la Unió Esportiva Osor, més o menys durant els anys de 1997-98 fins a l'any 2009, i jugàvem a tercera regional aquell llavors. Seria l'equivalent a la quarta catalana actual. No, la Unió Esportiva Osor en cap moment ha estat en una categoria superior a la que disputa ara, o antigament la tercera regional. Més aviat sempre ha estat de la meitat per avall, ha sigut un equip molt humil, ha jugat amb la gent del poble, amb algun jugador que ha vingut des de fora, però el nucli sempre ha sigut de la gent del poble. Bé, jo, al igual que tots els aficionats que som d'aquest equip, tant antics jugadors com aficionats del poble que sempre l'han seguit, estem molt, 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 molt il·lusionats. Pensa que el que estàs dient tu, estar jugant en aquesta categoria per nosaltres al segon lloc i disputant la possibilitat de poder jugar, de poder pujar, perdona, representa un somni, que és el que realment ens mou a la gent que aquí sents com estan cridant. El que passa actualment amb l'afició de la Unió Esportiva Osor no havia passat mai. Sempre hi ha hagut molta afició. Jo, des de la meva posició, no sóc d'aquest poble, sóc d'un país veí, però sempre m'he sentit molt estimat i molt acollit per poder estar al costat d'aquesta gent. Però el que realment es viu ara, crec que inclús per la gent d'Osor, és que és molt il·lusionant, no s'havia vist mai. Sí, la veritat és que l'afició, com te deia abans, és un punt clau. Al final tot neix d'una sèrie d'aficionats i amics dels jugadors i exjugadors de la mateixa Unió que vàrem començar a disfrutar del joc de l'equip, perquè al final, si no fos amb aquests jugadors, això no estaríem on estem. Però ens han engrescat a tots, hem creat un grup que ha sortit, doncs, com totes les petites coses, surt de 2, 4, 6 persones, es va multiplicant, tots amb molta il·lusió, molta alegria, i avui, com dius, juguem contra un gran equip, el Fontcoberta és un gran equip, ens ho van demostrar quan vàrem allà, l'any passat ja ho van demostrar. Crec que avui els podrem vèncer. Nosaltres som el jugador número 12, estem per apoyar el nostre equip, no pararem d'animar i crec que ho aconseguirem. I d'aquí dues setmanes, com molt bé has dit, esperem el Ripoll. Jo crec que sobretot el que ha canviat és el respecte. El respecte entre els jugadors, entre l'afició dels jugadors, tot i que ara vivim uns moments en què hi ha moltes agressions en el món infantil, ho estem vivint a les notícies, és lamentable, però el que sí que crec que en aquestes categories l'afició es comporta més davant del que són els jugadors, no? Respecte al futbol, aquí el que ens ha canviat molt és aquesta dinàmica positiva que portem. Per la resta, la il·lusió de jugar a futbol, els entrenaments, l'esperit d'amistat, que en aquestes categories el que et mou és l'amistat, perquè aquí no hi ha un euro per poder estar intentant fer coses que no hi són, això no ha canviat.
Hi ha hagut moments que hem tingut forces ocasions, de fet ha arribat el gol amb un golàs de l'Adrià. Després ells han apretat més fort, de fet han tingut
4 o 5 ocasions que, mira, per sort les he pogut parar, però bueno, han apretat i avui, mira, hem après a defensar, que una cosa que ens costava una mica, aguantar la porteria 0, i mira, una cosa més que aprenem. A veure, sempre amb el font coberta, mira, sempre havíem perdut per un gol, algun partit potser havíem merescut més, però mira, aquesta ha estat la vençuda a la quarta, que jo estic aquí, mira, ha vingut la victòria. Sí, sí, han set intervencions clau, perquè si haguéssim anat amb l'empat, potser el partit hauria estat molt diferent. També dic que el seu porter ha tingut una molt bona intervenció, es podia haver ficat 2-0 i poder el partit ja hagués anat més de cares. Aquesta afició és brutal. Jo no havia vist mai una afició així, ni amb els altres equips d'anglès, de les abores que havia jugat, i això és una passada. Bueno, de fet, jo m'ho crec des de fa molt de temps, vull dir, les coses s'estan fent bé, i mira, fins que tinguem opcions, allà estarem. Ara vindrà el Ripoll a casa i intentarem fer el que es pugui. Sabem que és un equip molt fort, però intentarem posar-los les coses molt difícils. Sí, tenim el partit atreçat a Serinyà, bueno, aquí juguem, que, bueno, són 3 punts que a priori poden ser, però s'han de jugar i, bueno, s'ha de fer. I llavors encara tenim un desplaçament a Joanetes la setmana que ve, que no serà gens fàcil, perquè aquell camp és molt gros i costa molt, costa molt. No, sempre aquí ho celebrem, celebrem a tope aquí. I mira, ara cap allà al bar, a celebrar, a saltar, a ballar, a beure una mica i ja està, passar-s'ho bé. Doncs bé, sabíem que seria un partit complicat per les dimensions del terreny de joc, ells és un equip molt intens, que apreta molt, està molt pendent de les teves pèrdues i sabíem que seria difícil. La primera part crec que s'han trobat en un autèntic golaç només de començar i tot i així estic molt content perquè l'equip no ha acusat el cop i dintre de les dificultats del camp i de l'equip ha intentat jugar bastant a futbol. Ha creat, crec que, 4 ocasions a la primera part bastant clares, que crec que com a mínim mereixíem un empat durant la primera part. I bueno, sí que és veritat que la segona ells han començat molt més posats, han tingut un parell d'arribades, ens han guanyat terreny, nosaltres se'ns han acabat una mica les forces, i bueno, el tram final s'ha tornat a igualar, però bueno, crec que com a mínim un empat podríem haver-lo tret. Sí, està clar que nosaltres el dia que vam perdre a casa amb el Ripoll ja vam tenir clar que les opcions d'ascens eren impossibles, tot i no ser l'objectiu, sempre que et trobes a la part alta de la taula classificatòria tens aquell plus dona un plus més. I bueno, crec que s'ha d'estar content perquè, tot i no tenir les opcions, vens un camp com el de l'Osó, molt difícil, amb l'ambient que hi havia, que és molt fàcil abaixar els braços, i crec que l'equip fa un autèntic partidàs, es buida, demostra un compromís i una implicació, que és el que volem al nostre club. Vull dir, jugadors que, independentment de la posició que ocupem a la classificació, que tinguin ganes de jugar a futbol i que suïn la samarreta del font coberta cada cap de setmana. No, és, bé, sabíem perquè els altres anys també que hem vingut aquí, o el partit de la primera volta que vam venir a casa, les dues aficions amb un comportament exemplar, que es dedica a animar el seu equip, s'intercanvien càntics, llavors al final del partit van a fer les cerveses juntes i, home, és molt bonic que pobles com aquest d'Osó, de pocs habitants, tots els habitants s'impliquin, i això com a jugador t'omple molt d'orgull i et dona les forces que quan se t'acaben per acabar de tirar el partit endavant. Crec que al principi tots teníem clar que el Ripoll era el màxim favorit a una de les dues places de l'ascens, llavors hi havia el Sant Esteve, l'Osó, Fontcoberta, i bueno, jo crec que l'Osó amb la dinàmica, amb les característiques del seu terreny de joc, amb la intensitat i força que arriben al tram final de Lliga, d'ells i el Ripoll, des de la meva perspectiva, són els màxims favorits per aconseguir l'ascens. Bueno, el resum és que hem sortit amb 3 defenses i hem fet una pressió molt bona, hem tingut oportunitats, ha arribat a l'1-0, però després sí que és veritat que ens han començat a crear molt de perill. Llavors nosaltres hem canviat a 4, hem provat 4-1-4-5-1, llavors el problema és que la pressió amb els seus centrals, amb un delanter, ens ha fet molt difícil. Llavors un dels seus defenses doncs desplaçava molt fàcilment, és un home que ja controlem i ja sabem que desplaça molt bé, i llavors ens ha creat aquest problema. Sí que és veritat que a la segona part doncs hem canviat, hem mirat de posar el nostre únic delanter, posar la tapada en ell i mirar que desplacés a l'altre central, i ha canviat molt. Aquí també ha sortit més enxufat, s'ho ha cregut, i al final doncs, bueno, doncs hem
hem acabat de treure aquest bon resultat, no?, pel partit que era clau per nosaltres, la veritat. Sí, la veritat que sí, però bueno, ja veus, fins a l'últim moment, com sempre, patint, és igual qui vingui. Nosaltres estem acostumats a patir, i mira, si hagués estat bo poder matar, hem tingut l'oportunitat, com tu dius, però ha anat així, vull dir, ja no hem de mirar enrere, ara ja hem guanyat 1-0, són 3 punts importantíssims per nosaltres i a tirar endavant, no?, a seguir somiant amb això, amb el possible ascens o tirar endavant, la veritat. Nosaltres sí que tenim el codi de que hem d'anar partit a partit i d'això ens hi, però sí que és veritat que ja s'està acostant al final, que ja cada partit és clau, que si realment doncs volem fer alguna cosa aquest any, doncs ara mateix ja no ens podem permetre cap tipus de luxes de ni empatar ni perdre partits, no? És molt difícil, queden molts de punts i guanyar-ho tot serà molt complicat. Però bueno, sí que és important que nosaltres el que volem és mirar d'arribar, si és possible, amb treball, doncs mirar d'arribar fins al partit del Ripoll, aquí, doncs, sense perdre cap partit, i després doncs, poder almenys aquí a casa poder disputar amb el Ripoll doncs, aquest campionat. No? És un equip boníssim, sabem que serà molt difícil, però sí que ens agradaria que ells vinguessin aquí a disputar-se la Lliga amb nosaltres. No? La veritat que seria per nosaltres, ja no pel fet de poder-la guanyar o poder-los guanyar amb ells, sinó seria el fet de poder viure aquest partit doncs, tan maco com seria doncs, per l'afició, pel poble i per tots nosaltres poder viure aquest partit. Després el que passi, doncs, passarà i s'ha acabat. Sí, la veritat que sí, la veritat que al final que el futbol amateur tingui el luxe de poder tenir aficions com aquestes i que, bueno, doncs que s'acosti també, com tu en aquest cas, també al futbol regional, no?, i que se facin aquests resums de partits i tot, doncs és molt maco. Nosaltres ho estem vivint amb molta il·lusió, no? Imagino que el Font Coberta les vegades que hi heu anat, pels altres equips, doncs igual, no? L'afició avui ha estat a l'altura del partit, l'afició del Font Coberta doncs, també sempre és una afició que apreta molt també i bueno, ha estat molt bé i molt content, la veritat. Ja et dic que cada partit és una final, llavors cada partit el celebrem com si haguéssim guanyat una final, no? És que no hi ha més, vull dir, el que vingui després doncs, serà qüestió del nostre treball, del destí, però el que sí que tenim clar que cada partit el volem viure... O sigui, els preparem com una final, els disfrutem com una final, doncs els celebrem com una final, és que no hi ha més. Sobretot. Sí, Vaya, t'ha agafat un... Sí, un xuxo, ja. Un xuxo, ja.